i a tots els socis, a tots els que feu la cassola, que està boníssima. Gràcies. Som un grup d'amics aficionats a la música que fem versions del rock dels anys 70 i 80. Esperem que passeu una agradable tallada entre nosaltres. Continuarem, hem començat amb un tema d'Emerson Lake & Palmer, continuem amb un tema de Pink Floyd, Comfortably Numb. Then again you tend to crash, but you call me and pay to say
la gente entre el público.